El Terrassa no jugarà aquesta temporada la Copa del Rei, ha quedat eliminat a les primeres de canvi de la Copa Federació, la via que tenia per classificar-s'hi. Els de Xus Trujillo han perdut els penals contra un equip de tercera, la Nucía, en l'eliminatòria de 700 de final. Empat a 1 al final del temps en reglamentari de la pròrroga, decidint-se tot des dels 11 metres. Com era de preveure, el tècnic canari ha tret un 11 titular amb jugadors que no havien debutat encara en partit oficial o que havien disposat de pocs minuts. Ivan Biarge a defensar la porteria i també han entrat d'inici Poveda, Iglesias i Adai. El Terrassa no ha mostrat símptomes de millora respecte al darrer partit de Lliga, però tampoc la Nucía ha generat gaire perill. A mesura que passaven els minuts, els de Trujillo s'han trobat més còmodes i Gallastegui ha estat a punt de marcar. En la següent acció ha arribat el primer gol. A la sortida d'un córner, l'àrbitre ha xiulat penal en caure Sierebel dins l'àrea. La pena màxima l'ha transformat a Dai. Els locals han pogut ampliar l'avantatge a l'inici del segon temps amb una arribada de Gallastegui. No ho han aprofitat i la Nucía ha començat a apropar-se en perill. En un contracop, Poveda ha hagut de treure sota pals un xut de Borja de la Fuente. Trujillo ha mogut banqueta, refrescant l'atac a Maitami, Buenacasa, Oiko i Montani per sentenciar, però tot seguit, Sierebel ha comès penal sobre Bianco i ha estat expulsat. El davanter visitant ha tornat l'equilibri en el minut 71. Amb un home menys, el Terrassa s'ha defensat en un tram final amb ocasions però sense gols. A la pròrroga, l'argentí Montani ho ha provat de falta i Biarge ha salvat la segona diana visitant en un afegit amb accions de gol en totes dues porteries, l'última de Buenacasa. Tot s'ha decidit des dels 11 metres. Després de transformar cada equip als tres primers penals, Samu Casais ha fallat el quart. Biarge, però, ha donat una altra oportunitat al seu equip, aturant el xut de Nacho. Però en el sisè, Oiko ha estat massa innocent i Fran Martínez ha classificat la Nucía. Una nova decepció, tot i que Trujillo es veu amb forces de revertir la situació. Otra decepción más, y ya van unas cuantas, y estamos jodidos porque no somos capaces de darle una alegría en nuestra casa a la afición. No es lo mismo, no es la misma situación. No empezamos desde menos cero como cuando yo llegué. Hay un bagaje, hay un modelo y tenemos que volver a eso. Tenemos que volver a eso. No es dramática la situación, pero sí ha generado ciertas dudas, en el equipo que tenemos que disiparlo lo antes posible. Diumenge torna la Lliga amb un desplaçament complicat al camp de l'Atlético Balears.